Hola, aquest és el meu segon blog en català. Per què faig un blog en català? Em pregunteu. Ningú em pregunta res, m'ho estic preguntant jo a mi mateixa. Doncs perquè avui és dijous dia 17 de juny i el dia 19 de juny tinc el meu primer musical i és realment una cosa molt important per mi. La vull gravar i la vull emmarcar virtualment en el meu canal de YouTube perquè és una cosa important. Per què estic gravant la intro el dijous? Doncs perquè demà, que és divendres, tinc assaig al matí i a la tarda. Jo el que faré serà gravar-vos l'assaig del matí de dissabte i després part de l'obra que serà a la tarda. Si em veieu feta un desastre és perquè sóc un desastre, acabo d'arribar de Barcelona i si heu vist la resta dels meus vlogs sabreu que arribo tan cansada de Barcelona. Arribo feta pols. 2 days later. Bé, és dissabte al matí, res, estem anant al principal. Us l'ensenyo una mica perquè el veieu. Tampoc, ara està tancat, així que no es pot veure, però en fi. I ara anirem per on entren els artistes, els actors, com vulgueu dir-los. Hola! Et vinc a donar pròpolis. Doncs estem anant a la porta i aquí tenim a la Fònica, on és? Tenim a la Fònica del grup. Està fònica, així que li he portat pròpolis. I aquí tenim a la Laia, que la vau veure a l'altre blog, que va arribar tard, molt malament. I a l'Arlet, que està robant pròpolis de l'Aina. I a la Fònica, que es diu Aina. Bon dia! No cal ni que et presentis, perquè ja et vas presentar l'altre dia. És veritat, tens raó, jo he sortit del canal. Sí, m'encanta la teva samarreta, per cert. Saluda, Teres! És la nostra professora de dansa i cos. Saludar i si estáis. Vinga, entrem. Sí. Podeu, merci. Deixeu les coses anar, és anar acabant l'escenari. Val. A la sala d'assaig o... Esperáis a Iván y os vengo a buscar por la... I aquí tenim el camerino. I aquí estic jo. Falta gent, Aquí hi ha només unes quantes persones. Només noies. Som les VIP, nosaltres. Van baixant, ¿verdad? Sí, ara baixaran. És que jo volia gravar una mica per aquí, perquè la gent vegi el behind the scenes, saps? Bien grande, aprovecha. Manos, codos. Grande. Ya, 4 super grandes. Ala, super grande, sube. Bajo, sube. Bajo, sube. La energía va hasta la yema de sus dedos. Y 1, a 4, 2, 3, 4 y ya sube. 2, 3, 4 y 1, 2, 3, 4 y sube. Vamos en 2 y 1, 2 y 1, 2 y 1, 2 y 1. Flexión, sube. Y atrás, empujas el ombligo, fuerte, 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 fuerte. Flexiona y voy a esta super plancha. Mira al suelo, toda una línea desde el talón hasta la cabeza atrás. Busca tu foco frente y envuelve. Stop. Intenta no abrir demasiado y no caerte, sino amortiguar el pie, ¿ok? Otra vez y atrás. Foco y... Doncs hem estat dues horetes assajant. Què tal? Bé, jo crec que bé, no? Sí? Sí. Estic més vermella? Estic vermellíssima. Mare meva. No, perquè pots desenvolupar el Covid fins a 10 dies, per això et confines 10 dies. Pots saludar la càmera? Discussions abans de l'obra. Ai, vinga. I ara tornem cap a caseta, que hem de dinar. Després el test d'antígens. Espero no sortir positiva, com sortir positiva em tiro per un pont. I després ja l'obra. Se'm fa molt estrany. I perquè estic tan vermella i tan brillant. És per la crema, 2 hours later. Bé, ja hem dinat, ens hem rentat les dents, ens hem posat una samarreta lletja vella perquè no taqui la roba que portem després a l'obra i és hora de maquillar-se. Jo personalment, si heu vist el meu vídeo de la meva skincare, sabreu que tinc una pell super seca i que és horrible. Per tant,
he d'evitar posar-me molt de maquillatge, especialment si després suaré o si després faré exercici, perquè el maquillatge tapa molt els poros de la pell i és horrible. El meu maquillatge serà molt minimalista, no em posaré ni base ni res. Em faré les celles, em posaré una mica de pintallavis, més que res per tenir color, perquè amb tot el focus allà sembles pràcticament un cadàver, i una mica de coloret, no sé com es diu en català. En fi, jo realment no sóc una beauty girl ni res d'això, però encara me sot fer el capot. I qui fa el capot no està obligat a més. La cosa del maquillatge de teatre és que jo no estic fent maquillatge de teatre, ara m'estic maquillant una mica més que res perquè se'm vegin les faccions facials quan em vingui tot el focus a la cara. El maquillatge de teatre realment és molt exagerat, perquè els focus et tornen molt més petit del que ets. Primer, jo faré els llavis perquè a vegades si poses massa coloret abans de fer-te els llavis, pot ser que els llavis es vegin molt intensos i que acabis quedant com un pallasso, i no és això el que volem. El pintallavis que jo utilitzaré és un vermell molt intens. Ara us l'ensenyo. Veieu? És superintens. Llavors això, perquè no sigui vermell, faré així, una miqueta, i ara amb el dit el vaig escampant. I és així de simple. Ara passem el coloret. No ens en posem gaire perquè, com que després suarem i ens posarem vermells, perquè ballarem i cantarem i farem de tot, ens en posem una mica, més que res per donar color a la cara. Estic utilitzant el mirall gran, ara, que m'estic mirant allà. El que a mi realment em molesta és que m'estic maquillant i després m'hauré de posar la mascareta a sobre quan estigui anant cap allà. Això sí que molesta perquè et treu tot el maquillatge i després queda la mascareta fastigosa plena de maquillatge i penses tot. Generalment amb el meu maquillatge normal em poso highlighter per aquí, però avui no ho faré perquè amb tot el focus ja no cal, no és necessari. Ja estarem brillant com estrelles. I ara, com estic veient, és molt subtil. Per tant, fer una mica més. I això m'enduré també al teatre, per si de cas. Per si m'he de retocar el maquillatge una mica. I doncs aquest seria el meu look. És bastant normalet, no? És bastant simple. Many unbearable hours later. Estic bastant molt nerviosa. Ui! Mira, m'he comprat un llibre, tio, una novel·la policíaca. A veure, fes-nos un unboxing. Mira. O sigui, ara mentre jo m'estava preparant per venir aquí, tu t'estaves comprant un llibre. Sí. Molt bé. Oh my god! Pues té una pinta brutal. Qui és? Hola. Bueno, pinta cosa xunga. Sí, una mica bastant. Han dit que gravem el procés. Jo a l'orden. Sí. Estic molt nerviós, jo no vull donar positiu. Hola. En Raül i jo fem un duet. Fem un duet i... Si algun de nosaltres dona positiu... Muerte. Sí. Primer de tot, us dic jo quan comencem. Obriu tots. Preparats? Llestos, ja! I per una banda, per l'altra, tireu en dintre, no vull ningú preguntant. Molt clar, no patiu. A veure, una ratlla és que estic bé. Ui! Fem el domino amb els pes. Hola, tots negrius. Vinga. Nois, queda res per sortir. Tots hem donat negatiu, però estic molt nerviós. Una aranya. Oh, que mona. Que mona, diu. La loca esta. L'altre dia estàvem fent el monòleg i em va venir una aranya. Te juro, ja no mola. Aquí. Aquí m'estava venint una aranya. Cállate, coño, cállate. Perdón. Por cierto, felicidades a Laia y Laia. ¿Eh? No os he dicho nada. Ay, gracias. Qué bien, ¿no? Han pasado la primera Hay que rebaixar. Estem ara fent un petit descans. Heu vist a la Laia sortir corrent per aquí? Ara estem fent un petit descans, estic al costat de la finestra perquè fa una calor horrible i, espera, ara estic sola, me la puc treure. Tenim molta estona per tranquil·litzar-nos, fer els nostres rituals, preparar-nos per quan haguem d'interpretar, connectar amb el nostre personatge i connectar amb els nostres avis, que per si no ho sabíeu, aquesta obra està basada en els nostres avis. És una barreja entre el coronavirus i el franquisme, però el coronavirus realment no és que no es tracti, és que entre canvi d'escenes
posem vídeos, es projecten vídeos que vam fer durant la pandèmia i estan relacionats amb la pandèmia. Aleshores, estàs molt guapo. La gent es deu pensar que estic malament del cap perquè parlo amb la càmera, però és que, com que no tinc amics, doncs parlo amb càmeres. En fi. Ah, per cert, he de buscar l'ACA perquè m'he posat l'ACA a casa, però se m'ha caigut això i crec que ningú té l'ACA. El Max té Haribo i li he demanat permís perquè me'n deixi menjar. No sé què és, no sé si m'agradarà. Ai, merda, són els que no tenen sucre. Fa què? Ves igual, me'n menjo igual. Coses que no s'han de fer abans d'una obra de teatre. Menjar gominoles. Plana, menjant gominoles. Carles, et presento! Hola. Ets el nostre professor de cant. M'ha ensenyat moltes coses. És que estic parlant als meus fans. Els teus fans, perdona? Estan subscrits al teu canal per mi. Hola. Ser o no ser? Hola. Va, faré. L'únic que està aplicat aquí és l'Alan, estudiant-se el guió. I com podeu veure tenim unes vistes magnífiques des del teatre principal. Tot preciós, meravellós. És millor que Nova York? M'agrades. Vols? No tinc anell per trobar-la. Vale, nois, he tingut problemes perquè volia gravar-me parlant amb vosaltres, però he fet fotos. I pues eso, no sé què anava a dir, però vaig maquillat, vaig molt guapo. Està molt bé. Padre, les bombes. L'altre infart que em pot agafar. Em pot agafar dos, aquest és l'1. Vale? El segon infart que em pot agafar és la segona estrofa del llac. No tinc previst morir avui. Algú em pot fer de mare i posar-me... Ui! No tenia pensat que estiguéssiu així. Algú em pot fer de mare i posar-me l'ACA, please? Et podem fer unes quantes preguntes, senyora Laia Valls? Com se sent ser l'estrella del musical? Què estrella? Ostres, doncs, és molt Marilyn Monroe, you know? I mean, On està el happy birthday. Senyor Miquel Martí, com se sent ser el més guapo de la promoció? Bueno, t'acabes d'acostumar, des de petit que ho és, doncs... A few inches later. Hem acabat el musical, estem cansats, casats... Estem morta, nena. Mira, els monòlegs. Se m'ha caigut una cosa. Raül, com et sents? Què tal ha anat el musical? Jo em sento, primer de tot, molt content. Jo crec que ha sortit bastant bé el musical, però Ha anat corrent fins l'altra banda. estic mort. I tu, Adaia? Estàvem baixant les calces a mig de l'escenari, però no passa res. Se t'han baixat les calces? Traient els pantalons. Ningú s'ha enterat, Uau! Lucía, què ens expliques? Pues no sé, que m'he emocionat moltíssim, crec que és super guai i no sé, la gent li ha agradat molt i ha plorat molt. És veritat, eh? Super guai, super emocionant. Tens un clínex per la suor, perquè... Definició gràfica de com ha anat. I Arlet, tu què tal? Estàs content? Miquel, com et sents? Em sento molt agraït amb el públic, amb tot l'equip que ens ha ajudat i amb tot l'equip d'actors. Ei! Com et sents? Doncs crec que jo almenys he intentat arribar als avis i Molt bé, m'ho he fet molt emocionat. Ja estic. Ho has fet molt bé. Gràcies a tu també. Alan, com et sents? Buah. No sé, queda millorar coses, però bé. Però si ho has fet molt bé. No. Que sí, que sí. La nostra, que sí. És un perfeccionista, però així, és actitud. Nois, apago la càmera. Algú vol dir alguna cosa a la càmera? L'apago ja. Però... Que molt guai, que Són humanista? No, això no. Una bona experiència. Sí. Va, un aplaudiment tots! Vinga. He perdut la mascareta! Molt bé! Adaia! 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 Però... Vinga, va. Negatius! Espera.
Falta la de càmera. Ara sí, va. 1, 2, va. Estem anant a buscar el cotxe i hem trobat aquí un grafiti del Mr. Whiskers que l'havia de gravar perquè és meravellós. Algo se cuece, vaya calor. Aquí Mr. Whiskers. The next day. Avui ja és diumenge, ja ha acabat tot, és molt fort. Hem estat tants mesos treballant tan dur perquè el musical pugui fer-se realitat i que surti tan bé. I se'm fa molt estrany no pensar, que queda no res pel musical, vinga, que ho faré molt bé, perquè ja ha passat i ho hem fet molt bé i jo estic molt orgullosa de mi mateixa i dels meus companys i penso que ahir va ser un dia molt especial i que tots realment vam sentir aquests lligams. No puc estar més contenta, no puc estar més agraïda pel grup que tinc de companys, pels meus professors que m'han ensenyat tantíssim, pels tècnics que han fet realitat que tot es pugui posar en escena. Tant de bo poder viure d'allò que et fa tan feliç com les teves passions. Deixo aquí el vlog, com podeu veure ens ho hem passat tots molt bé. Com ja us he dit abans, el musical ha estat gravat per un fotògraf que va estar contractat per la meva escola de teatre. Trobaré on ho han posat i deixaré el link a la descripció o el posaré pel vídeo en algun moment, però m'agradaria que veiéssiu què tal va anar el musical. Per mi realment va ser una cosa tan maca. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si us heu quedat fins al final, comenteu l'emoji de les dues màscares de teatre. Si esteu disposats i disposades a subscriure-us al meu canal, si us plau, doneu-li a la campaneta perquè us notifiqui cada cop que pengi un nou vídeo. No us ho voleu perdre. Adeu!